Molt bé, doncs, vale, està gravant ja. Com us deia, ara farem la sessió de transferència d'aprenentatge i teniu les presentacions al Classroom, us convertiré a la pantalla. I si teniu dubtes, us convido a, sobretot, crec que utilitzar el xat més aviat, que funcionarà millor. Vale. Molt bé. Primer agrair a en Kevin McInnes i en Ramon Morros per haver ajudat a preparar aquest tema. I, de fet, podeu veure les seves classes al YouTube, amb el qual veureu que reconeixereu moltes de les transparències que utilitzaré. Primer de tot, motivació. Ara, imagineu-vos que teniu una base de dades com aquesta que us descric aquí, que es diu Pascal Video Object Challenge 2007, 2007 Dataset. Què vol dir? Aquesta és una base de dades que es va desenvolupar, com el seu nom indica, el 2007, en la qual hi ha 20.000 classes i més o menys hi ha unes 10.000 imatges, meitat per entrenament i meitat per avaluar. I aquesta és una base de dades que es va utilitzar durant molt de temps a nivell científic. Llavors, per altra banda, recordeu que aquí ara estem parlant amb xarxes neuronals profundes i podem estar pensant d'entrenar xarxes no molt gran, que seria AlexNet, però ja té 60 milions de paràmetres. Llavors, si intenteu entrenar una xarxa de 60 milions de paràmetres amb 10.000 imatges per classificació, per la tasca de classificació, bé, una meitat, amb 5.000, perdó, això és un problema, val? Perquè no teniu, amb 5.000 imatges entrenar 60.000 paràmetres per classificar, veureu que no hi haurà forma d'arribar en lloc útil. L'objectiu d'aquesta sessió és donar eines per com gestionar aquest tipus de situacions. Les quals teniu una base de dades massa petita com per entrenar un model de xarxes neurones profundes que tingui molts paràmetres i pels quals ja podeu intuir que no podreu entrenar des de zero. Llavors, la solució és bastant fàcil. Suposo que no res super espectacular, sinó el tema és agafar una xarxa que s'hagi entrenat amb un domini o una tasca similar a la que voleu resoldre. Per exemple, podríem agafar ImageNet, que ja sabem que és una base de dades molt gran que justament va permetre entrenar l'arquitectura d'AlexNet i d'alguna forma adaptar aquesta xarxa entrenada amb moltes imatges d'ImageNet per al problema que tenim nosaltres, que és, en aquest cas, una base de dades de Pascal. Fixeu-vos que en dos casos les dades d'entrada són imatges de color RGB, a més, tots són objectes, per tant, no són molt diferents. Per tant, és fàcil pensar que l'adaptació ha de ser possible i relativament senzill. Llavors, què podem fer en aquests casos? La primera solució que has de fer històricament és dir, com que les xarxes neuronals profundes el que fan és extraure representacions a les diferents capes i tenim ja tota una bateria d'eines, utilitzant altres eines d'aprenentatge automàtic, que treballen amb descriptors de baixa dimensionalitat, el que podem fer és utilitzar les representacions, els descriptors que s'aprenen a les capes intermèdies de les xarxes neuronals entrenant a ImageNet, i utilitzar aquests escriptors per entrenar una altra eina o sí, per entrenar una altra eina sobre la base de dades, per exemple, de Pascal. Això és la primera solució que podríem pensar. Per tant, la jugada quina és ara? Entrenem un model molt gran amb una base de dades molt gran, amb les etiquetes que tenim, etiquetada, i amb la base de dades més petitona, el que volem fer és, d'alguna forma, transferir el coneixement. I d'aquesta forma, amb el mateix model, vull dir, la mateixa arquitectura, el mateix número de capes o neurones, poder explotar les dades, imatges i etiquetes d'ImageNet per resoldre un problema molt similar, que seria la classificació d'imatges, però de Pascal. Fixeu-vos que estic suposant també que les etiquetes són diferents, és a dir, potser no és del tot cert això que estic dient, però que les classes d'ImageNet no coincideixen, si no inclouen les etiquetes de Pascal, no? Perquè si no, potser, llavors, el primer que em diríeu és, senzillament,
senzillament passa les imatges de Pascal, que ja està, això ja està preentrenat i ja està. Suposem que no són ben bé les mateixes i que, per tant, les etiquetes que teniu aquí de sortida no són les mateixes que les del model gran. La primera solució, off the shelf, és, com us deia, agafar una xarxa que he entrenat amb les dades d'ImageNet, tallo en algun moment, per exemple, si agafo AlexNet al final de la capa, de la primera capa plenament connectada, i aquestes sortides, ara, són les que jo utilitzo com a descriptors per entrenar un Support Vector Machine, un Regression Tree, el que vulgueu, qualsevol altre algoritme de classificació. Per exemple, un Support Vector Machine. Això, va haver-hi diferents estudis que ja van fer-ho, per exemple, en aquest treball, que és bastant popular en aquest sentit, el que van fer sobretot tasques de... de fet, van provar tasques de classificació com de cerca, per si vol dir cerques d'imatges, i van veure que amb els descriptors que treien d'una xarxa per entrenar en ImageNet, aquells descriptors eren millors que tots els escriptors que fins a aquest moment els milions i milions de científics del món havien dissenyat manualment per caracteritzar imatges. Tots els models ultracomplicats, doncs tot això anava pitjor que agafar descriptors extrets d'una xarxa convolucional, tipus AlexNet, i provar si era problemes de classificació o de cerca. Llavors, això va ser un gran canvi, no? Perquè, primer de tot, vol dir que moltes de les feines que s'havia fet fins ara, en la qual s'havia pensat quin era el millor descriptor per resoldre la tasca que sigui, de visió, en aquest cas era, doncs queden superats per un sistema entrenat, i a més entrenat per una tasca, i una, sí, per una tasca diferent, podria ser, per classificar imatges, no de cerca, i a més unes dades diferents, unes dades d'ImageNet que no eren, semblaven amb altres datasets, això són altres datasets que existien, però no eren aquestes imatges, no eren les particions d'entrenament d'aquestes imatges. És a dir, unes imatges que no eren ni la mateixa base de dades, entrenes una xarxa per una tasca diferent, els teus escriptors, i allò t'anava millor que tot el que en tota la teva vida tu i t'havien ensenyat a l'escola i tot arreu s'havia utilitzat per resoldre problemes de visió. I això com va ser un gran xoc, com us podeu imaginar, en visió, i més o menys és el que estem veient que passa doncs, a tota la resta de tots els camps en els quals s'introdueix l'aprenentatge profund, l'aprenentatge en el fons d'aquestes representacions. Llavors, podem anar més enllà, no? De fet, segurament molts de vosaltres ja teniu pensat que això es podria fer millor. Què més podríem fer? Podríem fer el que es diu el fine-tuning, per exemple. Fine-tuning és un ajustament de la xarxa que tenim. Què vol dir? Ara el que farem serà de la xarxa que està preentrenada per altres tasques, per exemple, una xarxa preentrenada per classificar amb ImageNet, o potser em puc generar classes o tasques que ja m'invento, faig un programet i per exemple, que intenti predir, per exemple, ara n'hem fet un que el que fa és generar descripcions textuals d'objectes en una imatge, però és un programa que un estudiant de màster ha escrit i això genera descripcions dels objectes, però està fet a mà. Això passa per les imatges i les descripcions, les pseudo-anotacions, les classes que traiem, amb això entrenem a fer una xarxa neuronal profunda. Com que són gratis, aquestes anotacions, podem generar tantes com vulguem. Llavors, això ajuda. Pots fer, hi ha altres tipus de tècniques que ja veureu més endavant quan fem aprenentatge autosupervisat, en els quals podem preentrenar una xarxa per fer una tasca, sigui amb etiquetes o sense, i després el que farem és ens carreguem últimes capes, l'última segona, no? Perquè l'última capa de la xarxa neuronal és la que diu la tasca que vol resoldre i això ho volem canviar o el domini o la tasca, i posarem últimes capes les que ens vagin bé per la tasca que volem resoldre. Si volem resoldre Pascal a lloc d'ImageNet, doncs traiem l'última capa, que seria les 1.000 classes d'ImageNet, on les carreguem i posem les 20 classes de Pascal. I ara el que fem és, molt important, fine-tunegem, vol dir ajustem, afinem els paràmetres de la xarxa, però no des de zero, no comencem a entrar en la xarxa aleatòriament. Comencem els paràmetres que havíem après amb, si era classificació d'imatges d'ImageNet, doncs
amb aquests paràmetres. Si ja no comencem d'una uniformització aleatòria dels pesos. I aquí és on està la gran diferència. Si partim d'aquí, executem unes quantes iteracions de backprop amb les etiquetes que tenim i està en entrenament normal. No? Seria com seguir l'entrenament, però ara utilitzant les menys dades que tenim de la tasca o domini amb el qual vulguem treballar. D'aquesta forma, doncs, aprofitem el que havíem après anteriorment, però al final ajustem el que havíem après anteriorment al que volem. O sigui, al final canviem a les últimes capes, en aquest cas, amb una nova capa plenament connectada, amb una funció de pèrdues que lliga amb les etiquetes que vull, i aquesta és la jugada. I això va, bé, el que es fa, la gran majoria d'aplicacions segurament que fareu serà això. Si feu això, llavors us entra el dubte de dir, val, molt bé, anem a eliminar capes o del model de partida, però quan deselimino? O si fine-tuneo, si ajusto els pesos, permeto que es moguin els pesos de totes les capes o només de les, diríem, les capes més profundes, que estan més a prop de la tasca final? Doncs, si utilitzeu aquesta aproximació, us haurà de plantejar quantes capes voleu ajustar. I això és una decisió vostra, però de fer segons les cordes d'entrenament. De nou, haureu de mirar les cordes d'entrenament i mirar doncs, que la funció de pèrdues de validació vagi baixant i la d'entrenament també i que tot vagi bé. I això té un punt empíric i de provar que funcioni bé. No hi ha una fórmula màgica, com no hi ha una fórmula màgica per saber quantes capes són bones per la vostra tasca o quantes no són. És el mateix cas. Sí que s'ha vist, en el cas de visió, suposo que és on és més fàcil interpretar, que si entreneu xarxes profundes, en principi, a les primeres capes hi ha característiques que són més generals, que són més fàcils de transferir a altres tasques, mentre que com més a prop aneu de la capa de sortida, doncs les descriptors, les capes que hi ha allà, són més i més específiques. Això també té una mica de sentit comú, però és així. No? Vull dir, si heu d'anar a provar quantes capes deixeu d'anar, en general, el que està bé és començar a reentrenar fent unejar les capes més profundes. No té d'entrada molt de sentit intentar descongelar les primeres capes, perquè aquestes és on acostumen a haver-hi doncs, això, descriptors més generals. Aquí hi ha un treball referenciat en el qual fa l'estudi amb AlexNet i amb temes de visió que són sempre molt més fàcils d'entendre. Aquest és un cas de superèxit. Un dia farem una sessió específica d'això, però és el que aquest any doncs, es porta més en recerca i el gran avenç de l'any en intel·ligència artificial justament es basa en això, és en qual jo tinc una eina, en concret un model típicament entrenat en models de llenguatge, vol dir, per exemple, treu una xarxa perquè predigui la següent paraula d'una frase, o trec una frase i trec paraules i entreu una xarxa perquè em pregui les paraules que falten. Per fer aquestes tasques hi ha grans quantitats de dades en línia, pots descarregar tot a la Viquipèdia, llavors entrenar models com Abert, on és famós l'OpenAI GPT-3, que tu preentrenes per això i després aquest preentrenament, que prediu la següent paraula, després l'ajustes, el feintoneges a altres tasques que puguin ser racionals. Per exemple, pot dir que entrenes amb un model d'aquests de llenguatge i després entrenes doncs, perquè et digui si un correu és gros o no gros. I aquí, doncs, a dia d'avui, doncs, aquests models tenen respostes molt, que semblen molt naturals i es comença a qüestionar si això és intel·ligència o no. Si heu seguit una mica el món ho veureu i si no, tenim una classe més centrada en aprenentatge autosupervisat. Però totes aquestes representacions que s'entrenen sense etiquetes, en el fons, és després per al final fer una transferència de coneixement a una tasca que si tens alguna etiqueta o almenys ho pots avaluar d'alguna forma. Tens algun coneixement del que vols. Si voleu provar alguna cosa més avançada, si us interessa aquest tema, fa poc va sortir aquest treball de Google, amb gent formada a València, a la Politècnica de València, en el qual ells el que fan és entrenen un model, diuen baseline, per un dataset de dades, és a dir,
d'un brand de referència. I no ens en fan un, sinó que en fan diferent. No tenen diferents datasets, amb diferents dades, entrenen diferents models. Ells li diuen, això li diuen experts. I llavors el que ells proposen és que quan tu tinguis una tasca que vulguis resoldre, això li diuen la tasca downstream. La tasca upstream seria la tasca general. No? El gent que està portant seria ImageNet, una cosa de tasca genèrica. I en canvi, si després vols anar a Pascal, perquè tu vols resoldre a Pascal, llavors aquesta és la tasca downstream, la que realment vols resoldre. Quan tens la tasca downstream, en aquesta aproximació, el que fan és busquen primer quin d'aquests models d'experts és el que els hi va millor, un dels KNN, si un veí més propers, i llavors una vegada seleccionen, en aquest cas, per exemple, seleccionaria aquest triangle vers, aquest model expert, doncs acaben a fer el fine-tunejament, l'ajustament sobre aquest model per entrenar. Podeu mirar-lo. Com sempre, podeu clicar aquí, podeu llegir l'article i el codi tot plegat, i això doncs tens alguns punts més. Però bàsicament és una aplicació de l'ajustament. Coses que us vull ensenyar que hem fet a l'UPC sobre amb aquestes tècniques, una mica històric. El 2015 és justament el primer premi que vam guanyar en temes d'aprenentatge profund, va ser justament aplicar aquest concepte d'ajustar xarxes preentrenades a ImageNet per una base de dades d'imatges. Hi havia esdeveniments culturals, hi havia castellers entre ells, i vam provar això i bueno, va anar molt bé. Va ser una mica també més un postprocessament, perquè vam guanyar un premi fent això el 2015. Després, en Víctor Campos, que es va fer la classe l'altre dia, el seu treball de fi de grau, de fet, es tractava d'això, tractava d'agafar una base de dades d'imatges i predir si el seu sentiment era positiu o negatiu. I llavors, agafant diria que devia ser una cafenet també, una espècie d'AlexNet que hi havia llavors, eliminant la capa de 1.000 classes i posant una a dos. Crec que això a Twitter vol dir que és el base de dades, dèiem Twitter Dataset, era molt més petita, i fent això vam millorar l'estat de l'art de molt també. Més recentment, l'any passat, en Benet Oriol, en el seu TFG, va fer un exercici d'ajustament en el qual va ajustar els descriptors visuals de memes, no, de memes, i també va fer un ajustament de característiques del verb, que és aquest model de llenguatge que us he marcat abans. No? Va fer l'ajustament entre els dos i l'altre, en aquest cas, era donat un meme, de fet, traiem el text dels memes, predir si el meme portava missatges d'odi o no, bàsicament. I fins aquí les idees bàsiques que necessiteu per fer laboratori del proper dia. La jugada bàsica és que si voleu entrenar amb poques dades, partiu de models que estiguin preentrenats amb moltes dades, de bona tasca que s'hi assembli, que si no voleu utilitzar xarxes neuronals, per lo que sigui, el que sí que potser el que us interessa és utilitzar xarxes neuronals per aprendre representacions als descriptors i després posar l'eina que us sembli. En general, les xarxes neuronals, les primeres capes són les més genèriques, com també més profundament són més específiques de la tasca per la qual has entrenat, i que en general doncs, la idea de fer un fine-tunejament d'algú per entrenar doncs, és bastant bona. Fins aquí és aquest primer mòdul xerrada. Paro la gravació, així que